Comença la ferramenta, el podcast de l'Espai Praxi. Benvingudes i benvinguts al tercer episodi del nostre podcast. En el capítol d'avui introduirem una nova secció, l'Arxiu Comunista. Després parlarem de sindicalisme i el Yuri i el seu rotllo hater, com sempre. I ja, sense més dilació, donem la benvinguda al company Fidel i la seva secció, l'Arxiu Comunista. Em presento, sóc el Fidel, obrer de la història, i us acompanyaré en aquest podcast introduint dates i efemèrides importants de la història comunista, de la classe treballadora dels països catalans i de la resta del món. La historia se repite, los vasallos contra los señores. La historia se repite, los obreros contra los patrones. La historia se repite. La historia es nuestra y la hacen los pueblos. El primer lliurament d'aquest espai d'història comunista el volem dedicar a un episodi històric on es demostren dos aspectes fonamentals de la praxi comunista. Un, que els drets no es demanen sinó que es prenen, i dos, que l'organització obrera és la clau per la victòria de la classe treballadora. Ens situem al gener de 1919 a Barcelona. L'empresa Riegos y Fuerzas del Ebro, filial de la Barcelona Traction Light and Power, va promoure una mesura que disminuïa els sous dels treballadors. Davant d'aquest atac, els treballadors s'organitzaren i van demanar ajuda al Sindicat Únic d'Aigua, Gas i Electricitat de la CNT. Davant d'aquesta organització obrera, la direcció de l'empresa va respondre amb acomiadaments. Per fer front a aquesta agressió, el 5 de febrer de 1919, els treballadors es van declarar en vaga. El 8 de febrer, la vaga era pràcticament general a l'empresa. Sense electricitat, els transports no funcionaven i la ciutat va quedar paralitzada. Ràpidament, les mostres de solidaritat es van estendre per tota la classe treballadora de Barcelona i d'altres ciutats del Principat. Com a mostra de solidaritat, els treballadors de les rotatives dels diaris es van negar a imprimir les pressions i ultimàtums llançats pel govern militar. La repressió no s'aturava i milers de vaguistes serien empresonats al castell de Montjuïc, així com a bucs acuirassats atracats al port de Barcelona. El que havia començat com un conflicte laboral localitzat a Barcelona corria el risc d'estendre's per la resta del Principat. Davant d'aquest perill, les autoritats van acceptar les demandes dels vaguistes: alliberament de la majoria dels presos, readmissió dels acomiadats, increments salarials i demandes que van afectar a la classe obrera de tot l'estat espanyol, reconeixement de la capacitat legal dels sindicats per negociar i l'acceptació de la jornada laboral màxima de 8 hores. Fins a la victòria sempre. Gràcies, Fidel, i enhorabona per la teva secció. Doncs sí, amics i amigues, avui volem parlar de sindicalisme. Des de Praxi voldríem fer una defensa del sindicalisme entès com la lluita col·lectiva de treballadors i treballadores als centres de treball. Lluitar al centre de treball per millores en salubritat, salari, horari o condicions? Sí, és clar. Però sindicalisme també com a gimnàstica revolucionària, com la presa de contacte per moltes de les nostres companyes de treball amb idees d'alliberament, també com a escola de pràctica assembleària, de presa de decisions col·lectiva, com a forma d'empoderament col·lectiu. Però anem al principi. Molta gent creu, malauradament, que afiliar-se a un sindicat és com pagar una gestoria que et soluciona els problemes sense la teva participació activa. O pitjor encara, que sindicar-se no serveix per res. I a aquestes companyes els hem de recordar que tot comença en un mateix, com diria l'Ovidi. Afiliar-se a un sindicat ha de servir per cercar i trobar suport col·lectiu, però també per implicar-se al lloc de treball i buscant la unitat d'acció amb els i les companyes, lluitar per la millora de les condicions laborals. Des de Praxi, com a militants comunistes, tenim clar que amb el sindicalisme no acaba l'acció política de la classe treballadora. Som conscients que la lluita al centre de treball pot caure molt fàcilment, com així ha sigut, en el que els clàssics del comunisme deien economicisme o tradeunionisme. Creure que tota acció als centres de treball ha de buscar sols la millora concreta de condicions salarials, deixant tot discurs subversiu cap a l'ordre capitalista de banda. I no, el sindicalisme ha de ser una escola de formació diària. El sindicalista comunista és un agitador constant que ha de denunciar el robo més flagrant del món, l'extracció de plusvàlua dels i les treballadores. És que, Laia, si l'ecologisme sense lluita de classes és jardineria, el sindicalisme sense lluitar per la superació del capitalisme és demanar almoina. Perquè la burgesia mai no donarà res sense sentir-se atacada des de molts i diversos fronts. Per això cal la unitat d'acció del sindicalisme i del moviment polític comunista. I així està la mare dels ous. Sindicat i partit han de tindre clar el seu espai d'actuació, la seua irrenunciable unitat, però també
la seva independència orgànica. Igual que el partit sols ha de respondre de la seva activitat als i les seves militants i a la classe treballadora, el sindicat ha de respondre tan sols davant la seva afiliació i les seves companyes de feina. Cap supeditació del sindicat a cap estructura, ni patronals ni partits. Malauradament, als països catalans i a la resta de la classe treballadora de l'estat espanyol i l'Europa capitalista, els sindicats amb més afiliació van ser un niu de rates apoltronades que, emparats i recolzats pels partits antigament comunistes, van traicionar la seva classe venent-se per sous, cadires i despatxos. Per això cal l'autonomia total dels sindicats, per assegurar la independència de classe i confrontar amb tot aquell que vulgui negociar amb els drets laborals. Els sectors més conscients de la classe treballadora no se'ns oblidarà mai totes les traïcions de comissions obreres. Oi, Juan? I tant que no, Laia, i tant que no. PC i PSUC van aconseguir fer d'un sindicat combatiu i amb capacitat de mobilització en la nostra classe, com era Comissions Obreres, a les acaballes de la dictadura, una autèntica vergonya llepabotes. Van pactar tot el que la burgesia volia. Van acatar tot el que el poder va voler implantar. Foren els principals desmobilitzadors i instauradors d'esta pax romana en la que la burgesia ens domina dia a dia. Però n'havem qui no ens hem rendit, no ens rendim i no ens rendirem mai. Evidentment. Tot i que el sindicalisme és ple de pactistes, buròcrates i apoltronats, la lluita pels drets laborals segueix dempeus. Amb les noves formes de treball es fa més necessari que mai replantejar-nos com fer sindicalisme, com vertebrar des de cada centre de treball una resposta col·lectiva. Hem de bandejar el discurs postmodern de que no hi ha classes socials o que la lluita sindical no serveix per res. Cada dia hi ha situacions d'explotació gravíssimes. Cada dia hi ha accidents laborals. Cada dia moren companys i companyes als centres de treball. S'ha d'acabar amb aquesta barbàrie i el sindicalisme és la nostra primera línia de defensa. Per això, des de Praxi, mostrem tot el suport a la COS, Coordinadora Obrera Sindical, i animem a totes les nostres companyes de classe a enfortir aquest sindicat. Spara! I ara, abans d'acabar, Spara! Yuri, spara! Gràcies, companyes. Molt bona feina. D'ací poc serem tan grans com la Solana. Què? Com han anat aquestes 2 setmanes? M'heu trobat a faltar? Segur que no, perquè estareu gaudint de l'espectacle patètic, vergonyant, idiotitzador i miserable de la campanya electoral a la Comunitat Autònoma de Catalunya, bandidos? No oblidem mai qui som. Tenim més poder que el que ens han fet creure. Aquí és com un Samis Raisa. Vam néixer a les places aturant desnonaments. Sabem d'on venim i cap a on anem. Vam entrar a la institució per retornar-li a la gent. Amics i amigues, el circ ambulant continua visitant els pobles de Catalunya despertant riures i ganyotes d'espant. El patetisme, el personalisme, les falses promeses i la desvergonya ens ompliran d'emoció fins el diumenge 14. El rap d'En Comú Podem, Illa presentant-se com un gran gestor. El de Bosch que ni tan sols sap el pressupost d'una comunitat autònoma. Junts dient com un bon tironero aquest any sí. Ciutadans preparant-se per la hòstia que s'enduran. L'Alejandro este del PP que té el carisma del payaso fofó. Esquerra Republicana pidolant com sempre i la CUP, la CUP al món de la piruleta, com sempre. Però no, millor deixem el circ i parlem de coses més importants. Les companyes ja vos han argumentat perquè ens hem de sindicar totes. Jo ara faré el discurs de l'odi. Sí, amics, repetim, aquí se viene a odiar amb força. Sabeu quants morts en accident laboral hi van haver a l'estat espanyol del gener al novembre del 2020? 595. 595. I sabeu per què hi ha tants morts, tants assassinats patronals? Perquè no ens tenen por. Perquè a la patronal se la suda la nostra salut, la nostra vida. Ells i elles sols volen sentir de beneficis, de producció, de resultats, i nosaltres ja ens apanyarem. I així anem morint a la feina. Si tinguérem un sindicalisme fort, si tinguérem un moviment comunista fort, les coses serien ben diferents.
Vos imagineu com serien les coses si quan mor un treballador a la feina la casa del patró cremara? Vos imagineu que sentirà la nostra por, la nostra angoixa, la nostra manca de futur? Eixe dia estarem més a prop de guanyar. Però per això cal sindicar-se i mala hòstia, molta més mala hòstia, perquè la lluita de classes no és un eufemisme, és una punyetera batalla on nosaltres sempre posem el mos. L'any passat, 595. Una conclusión hecha a modo de advertencia, que cada cual llora sus muertos. Nos estáis obligando a sentir cada vez más odio. Nos estáis obligando a sentir cada vez... Recordeu, seguiu a Praxi al nostre canal de Telegram i al perfil de Twitter per saber-ne més. I feu-nos arribar propostes, reflexions o insults a espai.praxi@gmail.com. Banderas